Una dona de 33 anys, veïna de l'Arrabal de Cris, ha denunciat per assetjament sexual un treballador de l'Ajuntament de Roquetes. Segons ha explicat, els fets van succeir el passat dia 7 de gener quan es va adreçar a l'Ajuntament de la localitat per demanar hora a l'assistenta social i sol·licitar ajuda ja que es troba sense feina, separada i amb un nen de 18 mesos al seu càrrec. Segons la denunciant, el treballador que la va atendre li va fer diverses preguntes, de vegades molt personals, per derivar-la al departament que podria oferir-li una millor atenció d'acord amb el seu cas concret. I alhora també li va preguntar si volia alguns aliments de primera necessitat que l'Ajuntament guarda a les seves dependències. La veïna de l'Arrabal de Cris va acceptar l'ajuda, va omplir un parell de bosses amb menjar i assegura que quan es va ajupir per agafar-les i marxar, el treballador li va tocar les calces i posteriorment li va fregar els pits. Així ho explica aquesta veïna. M'acotxo per agarrar les dos bosses, allò que quan t'acotxes, si vas al no tejano, a vegades allò que se te veu la calceta i se t'aixeca el jersei, i me fot tota la mà per aquí detrás a les calces i em diu, qui destapada que vas, o un comentari en català. Vull dir, per acabar de resumir, dient això, com que anava destapada, però jo tocant la mà per detrás de les calces. I quan m'aixeco, agarro les dos bosses i me foto així la mà i me diu, ojo, no te falles mal en los pits en tant de pes, en tant de càrrega, no sé com va ser, però així, que no me hiciera daño en el pecho con tanto peso. Llavors, jo ja me'n vaig anar allà tremolant, quan vaig sortir cap a fora, me vaig mirar les dos bosses de menjar i vaig començar a plorar. Vull dir, me'n vaig anar directe a l'atenció a la dona Tortosa i a mi que em fessin això, vull dir, que vaig passar vergonya vaig ser jo perquè és que no sabia, vull dir, et trobes en una situació que l'únic que vols sortir és d'allà, perquè és que no t'ho esperes, vull dir, que una persona que s'esposa, que està atenent a les dones, que és una persona que treballa en un càrrec públic, vull dir, l'últim que t'esperes és que trobar-te en aquesta situació, m'entens? La dona afirma que va marxar de les dependències municipals descol·locada i amb una gran sensació d'impotència i després de dirigir-se a la delegació de l'Institut Català de les Dones a les Terres de l'Ebre i demanar consell a la línia 900 d'atenció a la dona, va decidir posar una denúncia per assetjament sexual davant la Policia Nacional. La veïna de l'Arrabal de Cris reclama ara que aquest treballador no ocupi un lloc d'atenció al públic i que es respectin els seus drets com a ciutadana. Ese señor yo creo que se avala en que, como son drogadictas, alcohólicas, madres solteras con problemas, separadas, no sé qué, él se ampara en el sentido de que yo creo que se debe amparar en el sentido de que como no son creíbles, porque son tal, tal y tal, pero es que no es así, o sea, podemos ser todo lo que queramos. Podemos, hablo en general, podemos hacer todo lo que queramos, pero lo que no es normal es que si una persona no da consentimiento a una cosa, que se haga. Y que una persona que está de atención a la mujer, que reaccione de esa manera y que tenga esa naturalidad para abordar a las mujeres de esa manera, eso no es normal. Que ese hombre está atendiendo a mujeres con problemas, no es normal. Y trabajadora y no tenga para pasar, no da ningún consentimiento a nadie a que me haga ni que me roce, ni que me toque, ni que me diga palabras desagradables, ni nada de nada. Yo tengo mis derechos igual que los tiene ese señor. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, ha reconegut estar al corrent de la situació i, tot i que ha declinat fer més declaracions, ha afirmat que es tracta d'una acusació molt greu.